fa mesos que estava compromesa amb els organitzadors del festival Ítaca per poder venir el dia 26, el dia 19 de juny, per fer una conferència en el festival. Aquest vídeo és per dir-vos que malauradament no podré venir i per explicar-vos el motiu de què hagi hagut de cancel·lar aquest compromís amb vosaltres. El motiu és perquè, com potser sabeu per la premsa, he estat convidada i he acceptat d'anar com a delegada en la tercera flotilla de la llibertat, que són els vaixells que ja han partit cap a Gaza, amb una missió humanitària que és de denunciar el bloqueig que Israel exerceix sobre aquest territori que en diuen la més gran presó a cel obert del món, 1.800.000 persones que no poden transitar lliurement i que tenen controlat l'accés o l'arribada de medicaments, l'arribada d'aliments i que, de fet, el govern d'Israel permet que hi entrin menys medicaments, menys aliments dels que són necessaris per assegurar els mínims de supervivència en aquesta població. El bloqueig econòmic d'Israel sobre Gaza el denunciem a la tercera flotilla, però també intentem trencar el bloqueig mediàtic, és a dir, donar a conèixer aquesta realitat i el bloqueig mental. I mental seria el de intentar que s'entengui la nostra corresponsabilitat. No només perquè és responsabilitat de tots, quan coneixem un drama humanitari, poder, diríem, prestar-hi atenció, donar-hi veu, sinó molt concretament perquè a l'estat espanyol, també a Catalunya, som clients, i no pas clients menors, de la indústria militar israeliana. Aquesta indústria que pot dir de les seves armes de tecnologia punta, pot dir que han estat provades en combat. Cada vegada que hi ha un atac d'Israel sobre Gaza, els mesos següents augmenten les vendes d'armes. I augmenten les vendes, com he dit, perquè tenen la garantia que funcionen sobre el terreny. L'informe del Centre d'Estudis d'Elas de l'any 2014 diu que 3/4 parts de la indústria militar israeliana són per l'exportació i denuncia l'estat espanyol com un client en el seu Ministeri de Defensa, en el Cos Nacional de Policia, la Policia Autonòmica Catalana, la Policia Autonòmica del País Basc, la Casa Reial, tots clients d'aquesta indústria. 34 projectes de cooperació entre Israel o la indústria militar d'Israel i centres de recerca a l'estat espanyol. Me'n vaig a Gaza, no puc dir la data exacta perquè hi ha unes certes mesures de seguretat, però és aquest el motiu que no pugui venir i envio tota la meva solidaritat en aquest festival i us demano també la vostra per a aquest projecte.